Amics i amigues de Pilota a Casa, benvinguts a un nou capítol de Pilota Mestra. Avui farem una classe sobre els saludos típics en anglès i la diferència entre els verbs en passat, els regulars i els irregulars i els regulars. Per tant, començarem amb els greetings, que són els saludos. Per exemple, si volem dir hola, direm hello, direm com estàs, how are you, adeu seria bye bye, goodbye. Goodbye seria més formal, bye seria més informal, més col·loquial. Gràcies seria thank you. Si volem dir moltes gràcies perquè estem molt agraïts, seria thank you very much. I això seria un resum de tots els saludos que podem fer en anglès. Després, la diferència entre els verbs regulars i irregulars en anglès és una diferència molt fàcil d'entendre quan saps com acaben els verbs. Per exemple, el verb play, que és jugar, val? És un verb regular perquè al conjugar-se en passat acaba en ed. O sigui, els verbs regulars, normalment, tots, o acaben en ed o acaben en d quan és en passat. Per exemple, jo jugava a piloto. I played piloto. Played, es diu played piloto. Val? Si per exemple usarem un verb irregular, com és el cas de mirar, val? Estic mirant, vaig mirar una partida de piloto. Vale? Vaig mirar una partida de piloto seria, com el verb veure és sí, el passat és so, seria I saw a Pilota Valenciana match. Val? I així seria la diferència. O sigui, a internet podeu trobar les dues llistes de verbs, val? Per exemple, els verbs que són regulars no trobareu cap llista perquè sabeu que el passat i el gerundi i el participi són tots s'acaben tots en ed, o sigui, el verb més ed o el verb més d al final. I els verbs irregulars sí que tenen una llista, són uns quants, bastants, on fica totes les formes del verb, totes les conjugacions i temps verbals en tres formes: el present, el passat i el gerundi. El gerundi i el participi, són els mateixos. O sigui, s'acaben igual. Per exemple, si el verb to be és I am, el passat és I was o you were, i el participi és been és igual en gerundi, o sigui, perquè són la mateixa forma verbal, se considera la terminació del verb. Així que això és tot, amics. I seria la pilota valenciana. A veure si es veu, de por, cultura i llengua del nostre poble, d'Aureli López. Ja sabeu, molts coneixereu Aureli López, les seves obres sobre pilota valenciana i la seva investigació. És un llibre que us recomano molt perquè és una canya, explica molt bé el joc de pilota, totes les modalitats i, en fi, òbviament és de l'enciclopèdia temàtica valenciana, un llibre per a tots aquells que ens agrada realment el nostre esport i aquells que no, perquè és molt interessant. I ja està, fins la setmana que ve.